asustarme y vamos, inquietante. ¿Cuál es el trozo que más le ha impactado? Bueno, a mí, decir que yo hay varios momentos en los que realmente me ha impactado, pero bueno, por ejemplo, Medeiros, por ejemplo, hay personajes que me han encantado, y luego ya, sobre todo lo que me sorprendió mucho también es lo de cine, que puedas ver que de golpe te encuentres dentro de un cine, que van a hacer todo un espectáculo fantástico. Es que claro, yo no sé lo que habrá costado Richard Franco, ha hecho un trabajo realmente fenomenal, porque es muy, muy fiel, lógicamente, al rey, pero la apariencia es que podríamos hablar de millones de euros, porque es impresionante la puesta en escena, ¿no? Ahora si le preguntamos del personaje que más le ha impactado. Bueno, yo diría que hay una de las zombies, una chica que además tiene una voz formidable, que aparte de que me asustó, es que 2 minutos antes y 5 minutos después de hacer el recorrido todavía la sigues oyendo, ¿no? Esta me encantó, y por supuesto la Medeiros, está muy, muy bien. Volia saber també com has viscut tu com a director passar d'una pel·lícula petita com Rec a passar a tenir una franquícia de terror, que és la primera del cinema espanyol amb una promoció com aquesta. Nosaltres estem encantats perquè, com estem dient, no sabem el fer. Que per primera vegada a la història una pel·lícula espanyola es converteix en un espectacle, realment és que ja això ja és impressionant. A sobre, després de l'èxit de l'any passat, que es repeteix aquest any i que ja s'estigui preparant la gran apoteosi final amb la Rec 4 l'any que ve, que coincidirà tot, coincidirà l'estrena, coincidirà les Sitges, amb lo de PortAventura, o sigui, és una mica la gran apoteosi. T'ho has parlat amb l'Àngel Sala ja? La veurem inaugurant Sitges, Rec 4? Bueno, és molt... però coincideix amb les fetges, per tant és possible que tot estigui en un mes, estarà tot realment entorn a la gent. I com sabeu, sobretot el bo és que és un event que a més és universal. Perquè clar, tot el que fem entorn al Rec, doncs bueno, en aquest moment ja el fenomen del Rec ja ha superat els 20 milions de persones que han passat imatges, que han tingut contacte a través de totes les reds, la red social i tot. És algo únic, històric.